polític doncs, vol dir quatre paraules o vol... bueno, en fi, té la paraula, eh? Josep Parera. Gràcies, senyor alcalde. Lògicament, felicitacions totals. Gràcies. A vostè com a alcalde i tot l'equip de govern i, lògicament, tots els regidors. Jo no comptava dir alguna cosa, però hi afegiré quatre coses, sisplau, de que, mira, senyor alcalde, no entraré si l'estany s'ha d'allargar fins a l'hora de part o s'ha d'ampliar el depurador. Però sí que li diré, sisplau, que darrere tenim un poble, el municipi de Calafell, un municipi que desitja viure còmode, que desitja algunes coses que fa massa temps que li fan falta, li fa falta tranquil·litat, li falta benestar i, lògicament, el que desitjo, desitgem ho amb, que desitja Josep Parera, desitja, sisplau, que sigui un poble feliç, que sigui un municipi feliç. Però perquè aquest municipi sigui feliç, jo consideraria, i hem de fer per manera, que sigui un municipi actiu, dinàmic. Si un municipi és actiu i dinàmic, té bastantes coses solventades, però, sisplau, pensem que darrere tenim un municipi que li fan falta aquelles coses que diem nosaltres de bon viure. Nosaltres, senyor alcalde, Joan Olivella, farem una oposició, la nostra oposició serà una oposició constructiva. Sí, serà una oposició constructiva. Sempre que es facin les prioritats. Que es facin les prioritats, s'ha de tenir en compte les prioritats. I, lògicament, sense cap dubte de cap classe, que es compleixin el nostre programa. Jo, una vegada més, senyor alcalde, li rebo les gràcies, li dono les gràcies, el felicito, ara com el teu cor, que vostè i el seu equip conduirà amb aquestes modestes paraules que encara que no s'entenguin, jo lògicament les sento i les aspiro, que és el que necessita el poble de Calafell. Gràcies a tots els regidors, gràcies especialment al meu equip de UAM, gràcies també als nostres votants, i no vull afegir-hi res més. Només endavant i visca Calafell, visca el municipi i la nova corporació, sisplau, que no se li caiguin els anells en benefici d'aquest meravellós municipi. Res més, senyor alcalde, i moltes gràcies per donar-me la paraula. Moltes gràcies, senyor Josep Parera, portaveu del grup UAM.